Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquesta nova edició del Tarragona 100%. El programa sense ficció de TV3 emetia aquest dimarts un documental impactant sobre el cas Love Parade, una tragèdia que segurament recordareu, va tenir lloc l'estiu del 2010 a Alemanya en un festival de música electrònica i que va acabar amb la vida de dues noies de les comarques de Tarragona. Una d'aquestes noies és la Clara Zapater. El seu cas l'hem seguit al llarg d'aquests anys, especialment aquí a Tarragona, perquè els seus pares són coneguts. Els pares de la Clara són protagonistes d'aquest documental que vèiem dimarts al Sense Ficció. La Núria Caminal i el Paco Zapater expliquen al llarg d'aquesta hora, d'aquest audiovisual, expliquen tot el que han viscut al llarg d'aquesta dècada. I ara, per cert, anuncien que portaran el cas al Tribunal d'Estrasburg. Paco Zapater, bon dia. Bon dia. Ens acompanya en aquest temps d'entrevista la Marina Pérez. També, Marina, bon dia. Molt bon dia. Després de veure el documental, que vosaltres, la Núria i tu segur que ja l'havíeu vist, però sí, veure-ho per la tele, sí, amb tot el que suposa, amb una audiència importantíssima de desenes de milers de persones a TV3, quina impressió teniu? Va ser durillo. Nosaltres havíem vist el documental, lògicament, però va ser durillo, tant és així pues, que jo no he dormit gaire aquesta nit i la meva dona tampoc. No han dormit molt. I com esteu? Allò, personalment, com esteu? Com estem? Com definiries la vostra situació personal? Pues lo que pensem en aquest moment és que han fet el que tenien que fer. I hem fet un esforç molt gran durant 10 anys, però estem satisfets de lo que han fet. Durant aquests 10 anys suposo que els viatges a Alemanya deuen haver sigut constants. Bé, en 10 anys jo he anat a Düsseldorf, perquè el centre de gravetat de tot el tema que està en Düsseldorf, jo he anat 33 vegades en 10 anys. Jo soc valencià i en aquest temps no he anat tant al meu poble com a Düsseldorf, constantment. Dius que esteu satisfets, no? Sí. La Núria i tu de la feina feta, però clar, el cas judicial s'ha acabat arxivant, sí, en fi, no heu aconseguit els objectius que volíeu. Ojo, si he dit satisfets, no crec que sigui la paraula correcta. Han fet el que podien fer, no podien fer més. Ha estat una tomadura de pelo, lo d'Alemanya, però una pantomima de judici, i ara continuem. El dia 15 d'aquest mes van presentar recurs davant del Tribunal Europeu de Drets Humans el dia 15 i lo presentem en nom de la Núria, en nom de Daniel, el meu fill, i jo lo porto jo el cas, i bueno, pues se inicia una altra etapa. No sé quan durarà, però volem que el Tribunal d'Estrasburg prengui nota i faci el que tingui que fer. Tenen més esperances amb el Tribunal d'Estrasburg que amb la justícia alemanya? No és que tinguem moltes esperances, per dues raons. La primera, perquè al Tribunal d'Estrasburg se porten centenars i centenars de mils demandes cada any. I n'hi ha un filtre inicial, l'admissió a tràmit, que només supera aquest filtre el 10% de les demandes. O sigui, que d'entrada tenim el 90% de possibilitats de que no l'estimen ni tan sols a tràmit. Això per una banda. I per altra banda, la via penal alemana està tancada. Ja no se pot ressuscitar. Una cosa prescrita ja no se pot ressuscitar al igual que la mort. No se pot ressuscitar un mort. Per tant, la sentència, una eventual sentència satisfactòria d'Estrasburg seria purament moral. O sigui, que Alemanya va vulnerar els drets humans de la família Zapater Caminal, per una banda, i per altra banda, també volem que se revise la legislació processal alemana, perquè és que hi ha un defecte sistèmic a les lleis processals penals alemanes, i és que al cap de 10 anys de començar un judici, si no n'hi ha sentència, automàticament prescriveix. Què passa? Pues amb els macroprocessos, pues que no dona temps. No dona temps i llavors arriba primer els 10 anys
que la sentència. I, per tant, pues, això comporta pues, que des de la Segona Guerra Mundial Alemanya no han acabat cap macroprocés excepte el de Nuremberg, i ho van fer els americans. Entenc, doncs, de les teves paraules que aquí hi ha hagut un problema bàsicament amb la justícia alemanya. Sí. Tu creus que si això hagués passat en aquest país hauria anat d'una altra manera? Aquí, els haguessin condemnat a tots i no hagués prescrit, perquè és que la diferència és que aquí també hi ha un termini de prescripció, però la diferència és que qualsevol actuació judicial interrompeix la prescripció i torna a començar. I, per tant, és un continuo tornar a començar, de manera que, com no hi ha una etapa de 10 anys sense fer res, pues, automàticament torna a començar. Però a Alemanya no. Si als 10 anys no hi ha sentència, llavors prescriu el cas. Llavors, el Conveni Europeu de Drets Humans té el que es diu la sentència piloto. La sentència piloto que permet que el Tribunal d'Estrasburg, si veu alguna disfunció o algun defecte sistèmic d'un país, pues, té capacitat Estrasburg per demanar que es canviï aquesta llei. I aquí és una obsolescència programada. Obsolescència programada. Al cap de 2 anys això s'acaba. És el que ens ha passat. Uh-huh. Suposo que estan en contacte amb les altres famílies afectades. Sí. Ho estan vivint més o menys igual? Bé, de les 21 persones mortes, pues, tenim relació molt propera, a nivell, lògicament, de WhatsApp i de venir a Tarragona, han vingut moltes vegades, pues, amb 10 o 12 famílies. Tenim molt bona relació i tenim un sentiment comú, que és la pèrdua dels nostres fills. El que passa és pues, que cadascú porta pues, això d'una manera. I no és el mateix. No és el mateix. La gent d'Alemanya no reivindica el mateix que la gent del Mediterrani. Per exemple, el recurs davant d'Estrasburg lo presento jo en nom de la meva família i després una mare italiana de Brescia, la Nadia Sanaki, que lo presenta a través d'un abogat de Florència. Los únics que anem a Estrasburg i estem lògicament connectats. Doncs això és una mostra realment de la diferència, no? d'acceptar els tribunals. És a dir, només vosaltres, i vosaltres ho feu, el cas el portarà Paco Zapater com a advocat? Jo portaré el meu. Uh-huh. I després hi ha la família italiana. I la família italiana lo portarà a través d'un especialista en Estrasburg. I llavors el que fem una simbiosi positiva i, bueno, pues col·laborem junts, cadascú amb el seu recurs, però qualsevol dels dos recursos que surti favorable ens satisfaria a les dues parts. Perquè l'admissió a tràmit que deia que només el 10% sí, acostumen a sí, ser positives, quan calculeu que us poden jo dir calculo, alguna cosa? Jo calculo 8 o 10 mesos. Jo calculo 8 o 10 és mesos. És a dir, aquest any podríeu ja saber si s'admet a tràmit o no. Sí, jo diria que sí, sí, jo diria que sí. I clar, si s'admeteix a tràmit, llavors se t'incrementen les possibilitats. Però clar, tiempo al tiempo. Uh-huh. Per tant, ara hem d'esperar si això s'admet a tràmit. Sí. No sé si la sensació també de durant aquests 10 anys és una mica d'esgotament, de no trobar respostes. Sí, estem decepcionats, estem esgotats. Ha sigut un buidament personal, emotiu, econòmic, hem dedicat moltes energies, però és que creiem que ho tenim que fer. I com creiem que ho tenim que fer per la nostra filla, pues ho fem i ja no n'hi ha dubte. Uh-huh. Un cop analitzat la part més judicial del cas, en fi, que és el motiu central també de l'entrevista, el Paco Zapater l'hem convidat precisament avui per l'emissió del documental, no? Sí. Clar, aquest dimarts el Sense Ficció de TV3 el van veure desenes de milers de persones, molts tarraunins, molts catalans, sí, que segurament han vist en perspectiva tot el procés, no? Sí, sí. I han descobert el Paco Zapater i la Núria Caminal. Molts tarraunins ja us coneixen. Creus que pot canviar la percepció de molta gent de Tarragona respecte al cas? O us heu sentit ja molt acompanyats durant aquests 10 anys? S'han sentit molt, molt acompanyats per Tarragona, fonamentalment. I ara pues més, perquè encara que ahir nosaltres estàvem, la Núria i jo estàvem sols a casa veient la tele,
teníem la consciència de que molta gent estava seguint el programa, molta gent. I bueno, el programa d'ahir, el Sense Ficció d'ahir, que jo crec que lo van fer molt digne i molt entenedor, perquè no és fàcil entendre que jo porto 10 anys i soc advocat i no m'és fàcil entendre això. Imagina el que pensarà la gent. Era, pues, era entenedor, pues com el fracàs de la justícia alemana i com pues, que nosaltres volem que això surt endavant i que tenim moltes forces contràries, moltes. El documental, explica'ns alguna interioritat del documental, perquè clar, els espectadors van poder veure imatges vostres a Tarragona, sí, passejant per Tarragona, declaracions vostres a la rotonda del Palau Municipal de l'Ajuntament, sí, de Tarragona, que segur que molts tarragonins van reconèixer. Hi ha imatges vostres a Alemanya, no? Al memorial, sí, que són realment impactants i, sí, i emotives. Com ha anat tot això, bé, tot aquest procés? Fa 3 anys, quan va començar el judici, Doc Dice, una productora de Berlín, se va posar en contacte amb nosaltres. Sí, nosaltres volíem participar en el documental per portar, pues, allí surt totes les parts, no? Per portar una miqueta, o sigui, per representar els pares, però no representar, sinó com a pares. I van dir que sí, però amb una condició. I és que no volíem donar peneta, sinó el que volíem era reivindicar. I lògicament van acceptar. La qüestió és si hem aconseguit això o han donat peneta també. Però, en fi, no se pot separar. Què creu? Què creu que ha estat el resultat? El resultat per mi és un resultat satisfactori perquè és que, clar, nosaltres tenim veu, si la veu no la doneu vosaltres, els mitjans de comunicació. Com a individus, nosaltres no som res. A través dels mitjans de comunicació sí que ho som. Llavors, diem que sí, fem un contracte, ens tenen que pagar, i posem nosaltres el preu, perquè té que posar-se una quantitat, i posem 1 euro per a la Nuri i 1 euro per mi. Signem el contracte i a partir de novembre de l'any 17, pues van començar a venir aquí, han vingut 6 vegades, 6 vegades, 5 vegades la productora de Berlín, ens han filmat a casa i a un munt de puestos, però hores i hores i hores. Nosaltres a Düsseldorf i a Duisburg anem amb freqüència i mentre al cap d'un any pues, una productora de Barcelona, Arpa Films, s'interessa pel projecte. I llavors fan una coproducció. Fan una coproducció i llavors aquesta productora de Barcelona se posa en contacte amb TV3, això al cap d'un any i pico de projecte, i TV3 compra el producte. Uh-huh. Compra el producte i ve la productora de Barcelona amb la Eva Fontanals al front, pues, han vingut a Tarragona un munt de vegades. Les imatges de la rotonda de l'Ajuntament se filmen, se roden al maig d'aquest any. El primer dia que van sortir del confinament. Perquè, clar, una de les coses que a nosaltres es va saber molt de greu és que tanquessin el cas el 4 de maig quan nosaltres estàvem a Catalunya sense poder sortir, amb la impotència de no poder sortir i aprofitant que no podien sortir, tanquen el cas. Tanquen el cas. I bé, pues van venir l'equip de Doc Dice, tots en mascareta, tots cagats de por, perquè clar, era el primer dia, els primers dies. I bueno, pues el director de la pel·lícula pues, és Dominic Wesley, de Berlín, que és el cap visible i el que ha portat pues, la màxima responsabilitat. Acabem, Paco. 2 euros heu cobrat, no? Sí, sí. Pel contracte. Uno per la Núria, otro per mi. Una cosa simbòlica. Lògicament. Deies allò del confinament, la pandèmia, sí, que va arxivar el cas en aquesta situació. Suposo que això ha estat més dolorós. I l'última, l'escena, us heu sentit còmodes en general? I hi ha hagut alguna escena filmada especialment
complicada o dolorosa per vosaltres durant tots aquests anys de filmació? Nosaltres inicialment pensàvem que això solament se passaria per Alemanya, perquè aquest documental s'ha passat a Alemanya el 22 de juliol i després s'ha passat a Estrasburg també, a França. I clar, quan un documental d'aquestes característiques se passa en un país estranger, pues, l'opinió pública no et coneix i per tant eres una persona anònima. Però clar, quan entra a TV3 i diu que lo vol posar al sense ficció, pues ja la meva dona, pues, la veritat, pues, se viene abajo, perquè la meva dona és una persona molt discreta. Lo que passa que està molt enrabiada del que ens ha passat i diu lo que té que dir. I el moment pitjor, pues, el primer dia de judici, el 8 de desembre del 2017, pues que allí arribem, clar, nos filmen en l'avió, venia a l'avió una persona filmant, hasta Düsseldorf. En Düsseldorf teníem nosaltres un apartament, les primeres escenes són de l'apartament de Düsseldorf. Allí prenem cafè perquè, clar, a les 7:30 ja estaven les càmeres a casa, a l'apartament, per acompanyar-nos al tribunal que estava a 100 metres, va ser dolorós, el primer dia va ser molt dolorós, però va ser molt satisfactori perquè després de 7 anys i pico de lluita, de procés, se va llegir l'escrit d'acusació contra els 10 acusats i se va llegir el nom de les 21 persones mortes. I com deia el fiscal, en el documental, pues, va haver un silenci tremendo en una sala que tenia una capacitat de 500 persones. Mm-hmm. Celebrem, doncs, que a través d'aquest documental que ha emès TV3 aquesta setmana, el Sense Ficció, el cas Lo Parell i el cas de la Clara Zapater, doncs hagi sortit un altre cop a la llum i hagi tingut aquesta repercussió. I ara, Paco, estarem pendents d'aquest recurs al Tribunal d'Estrasburg i a veure l'evolució que pot tenir i que, encara que només sigui una reparació moral, aconseguiu alguna cosa del Tribunal de Drets Humans. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, Paco Zapater, per donar-nos veu i imatge. Gràcies i també una abraçada a la Núria Caminal, coprotagonista, sens dubte, d'aquest documental. Manira Pérez, també moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Paco Zapater, sens dubte, hem seguit el seu cas, el cas de la seva filla durant aquest temps i l'hem volgut recuperar aquesta setmana aquí, al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.